Doncs, Albert Permònic és una exposició que el que fa és posar en relació l'àmbit de les arts visuals i l'àmbit de la música. I ho fa des d'una fascinació d'entrada, no?, per aquest context musical i una fascinació compartida amb els artistes que formen part de l'exposició. El seu títol, Albert Permònic, surt de fet d'una situació molt, molt anecdòtica, molt quotidiana, on jo estic llegint premsa musical perquè m'agrada i trobo un article que de fet es refereix a Bob Dylan, no? És igual, però l'escriptor, la persona que signa aquell article, parla d'Albert Permònic, no? Utilitza aquest concepte, no? Albert Permònic, per referir-se a la seva potència com a, de les seves lletres, no? I del seu so, no? en el folk. I sempre havia com tingut la fantasia de poder fer una exposició que es digués així, que es digués Albert Permònic, i que pogués posar en relació artistes que comparteixen aquests dos conceptes que surten en el títol. No? Per una banda, el verb, és a dir, una condició narrativa, una voluntat d'explicar, i d'explicar en un format breu, en un format proper a la cançó, no? on es desenvolupa una història, doncs no ho sé, no? Hi ha cançons que duren molt poc, cançons més llargues, no? Però amb un estàndard de temporalitat reduïda. I a més en la construcció d'un disc, no? D'un tema dins d'una estructura una mica més àmplia. I després l'adjectiu harmònic, no? Aquesta referència melòdica, aquesta referència al llenguatge musical, però inclús a la pròpia harmonia, no? Com de bona comunió entre uns continguts. Bé, això és el que hem assajat aquí, al Centre d'Art La Panera, amb una exposició que posa en relació aquests artistes, no? Obres de diferents artistes, no? com Joanna Billing, Fito Conesa, Jack Davidson, no? que per exemple en el seu cas és pintor, Laia Struch, Inés García, Dani Montlleó, Jaume Pitarch, Irene Solà i Richard De Walker. Són artistes, alguns vinculats al nostre context, altres artistes més doncs, d'àmbit, bueno, podríem dir d'un àmbit més internacional, però que he treballat amb ells amb la idea de poder oferir aquesta mostra, no? I aquesta fascinació compartida entre aquests lligams, no? Entre el que seria arts visuals, que és on treballem, i la música, o el context musical, però no estic parlant d'experimentació sonora o experimentació musical, eh? La música en el sentit més de cultura pop, no? del context de la música, del fet de fer cançons, del fet de treure discos, de fer concerts. No? Per traslladar-ho a l'espai, el que vam provar va ser un símil molt, molt senzill, que és seguir la lògica d'un disc. Un disc que té una portada, una contraportada, uns referents gràfics, plàstics, que veus en un primer moment i després una intensitat sonora que estaria dins d'aquell disc. I un cop entres a la sala, diguéssim que les peces es distribueixen per l'espai i es distribueixen en el temps seguint aquesta lògica d'un disc. És a dir, hi ha una seqüència, diguéssim, que emana, on tots els vídeos formen part de la mateixa seqüència, tots els treballs videogràfics i els treballs sonors formen part d'aquesta seqüència i fa que l'espectador, quan entri, s'hagi d'adaptar o que tingui una experiència que no només és visual, sinó que també té a veure amb aquest sistema d'escolta, no? Gairebé com si posessis un disc i el comences a escoltar. També podem dir, bueno, quant dura una exposició, no sabem, doncs el temps que li dediquem. Però en aquest cas, per consumir els seus continguts sonors i visuals, realment dura una hora. No? Els vídeos són vídeos que treballs que duren menys de 10 minuts, no? I que es van entrellaçant, no? amb una seqüència de temps que fa que quan acabi un, comença un altre. Això passa amb cinc projeccions que estan repartides per l'espai. I després també passa amb una instal·lació de la Inés García, no? Que és una peça gairebé arquitectònica, escultòrica, un gran volum que hi ha a la sala, que també té una peça sonora que es va activant dins d'aquesta mateixa freqüència. I els vídeos van generant també unes qüestions rítmiques. No? Hi ha alguns que és un monocanal, hi ha altres que són vídeos que passen en dues projeccions, com en el cas del Fito Conesa. Hi ha vídeos que passen en tres projeccions, com passa en el cas del Jaume Pitarch. I això fa que, de fet, l'espectador es pot moure per l'espai lliurement i segurament, segons els vídeos que toquen, doncs, també va establint
uns recorreguts, no? Unes distàncies físiques, i el que vull dir amb això és que no hi ha una convivència de sons, només hi ha un so que domina, no? Com quan poses el disc i escoltes un tema i els altres esperen, no? Esperen a que l'agulla arribi o que el CD passi, no? o que Spotify et posi un altre tema, no? Hi ha, per tant, una intensitat que passa en un àmbit sonor, però no és exclusivament una exposició sonora, no? Seguint aquesta idea del disc, també el que vam plantejar va ser que hi haguessin referències visuals, gràfiques, plàstiques, jo penso en un disc i penso el plaer que et dona l'objecte, no? L'objecte està ben pensat, no? També a nivell visual. Té una portada i una contraportada, té dins, jo què sé, un pòster, té dins lletres, té dins textos, no? Té dins imatges. I això és el que hem fet amb el Jack Davidson, que és un pintor abstracte que podeu veure que el que fa és ocupar les parets de la panera amb tota una sèrie de peces, algunes produccions noves, no? Com Mogwa i Atsigean, que és un projecte que incorpora una pintura i una sèrie de dibuixos textuals que fa referència a Mogwa, a un grup escocès de post-rock, i inventa una fantasia com si Mogwa toqués a Sigean, a la reserva africana, a la reserva d'animals africans que hi ha al sud de França, no? Per exemple. I després hi ha pintures abstractes vinculades als darrers 10 anys de producció. Són també molt rítmiques, no? Jo crec que hi ha una gran maestria del color i en el fons té un paper autònom, però a la vegada té un paper, és com el complement gràfic a aquesta exposició, a aquestes cançons que van sonant. I mentre passeges, doncs te les vas trobant per l'espai. A nivell de portada i contraportada, hi ha dues peces també, una instal·lació de Richard T. Walker, que incorpora uns elements vinculats al paisatge, no? amb aquest imaginari del gran paisatge americà, no? Aquells, els grans deserts, les grans muntanyes, no? tot aquest paisatge, no? Molt amb clau d'herència sublim, no? De com ens vinculem amb aquell tipus de natura. I després també hi ha una peça antiga del Jack Davidson, que curiosament és una pintura figurativa, que es diu Mogwai City Cover i que ell va fer a l'any 98 amb el desig de que Mogwai el volgués com a portada. I és una contra, no? És també un paisatge de la costa britànica. I després, quan entres a l'exposició, sí que, bueno, clar, pots entrar en qualsevol moment, no? Però hi ha una seqüència, dibuixada, no? I treballada que obriria amb Joanna Billing, amb un vídeo que es diu Magical World, que és un vídeo on uns nens de l'antiga ex-Jugoslàvia, no? Bueno, croates, en un lloc com d'activitats extraescolars, no? D'activitats dedicades a la música, ella els convida a cantar Magical World, aquesta cançó de Rotary Connection, un grup americà dels anys 80, i en el fons el vídeo el que reflexa és aquesta esperança d'un nou món, no? D'un món màgic i d'un món millor, més alliberat de la crisi dels Balcans, no? i de tota la guerra i del conflicte de l'antiga ex-Jugoslàvia. Després segueix un vídeo de Fito Conesa que es diu El Reparo. Parla dels jocs de pertinença, no? de com t'afecta simbòlicament formar part d'un lloc. Ell és de Múrcia, fa un projecte on hi ha una dona que canta una copla, una minera, no? A més, aquesta dona és la seva mare. I bueno, aquí s'incorporen alguns temes, també aquests elements biogràfics que moltes vegades en la cultura de la cançó, no? De la cançó d'autor, jo què sé, la pop, folk, no? Rock, és igual, no? Com referències biogràfiques a les pròpies vides, no? d'aquestes històries que s'expliquen. Després segueix amb un vídeo que es diu The Stuarts, de Dani Montlleó, que en aquest cas és un artista amb una vinculació molt forta a la música, a la cultura pop, i llavors ell recupera la història de tres personatges que per diferents circumstàncies no triomfen en el món de la música, no? Fa un vídeo molt d'herència del videoclip, d'aquest videoclip clàssic on els músics canten en directe, en una mena de fals directe, on hi ha també un públic que balla, no? Un videoclip molt d'una època determinada o de sempre, eh? com aquesta manera de legitimar des d'aquesta eina. I funda com una mena de supergrupo, no? A partir d'aquestes potències. Després hi ha un altre vídeo de Jaume Pitarch, que es diu Invoice, i aquí hi ha més una autorreferència al propi context artístic, no? El que fa el Jaume és traslladar tota la burocràcia farragosa de la facturació en una exposició,
no en aquesta, una exposició anterior, on ell feia nova producció, ho tradueix al llatí i amb tres persones que canten cant gregorià li dona la solemnitat, no?, i la transcendència d'aquest so, no?, del so del cant gregorià, però en veritat està cantant els conceptes i les partides i les justificacions de la facturació. Després hi ha un altre vídeo de Richard T. Walker, el mateix artista que fa la portada. Ell fa una reflexió sobre el paisatge, no?, i sobre la natura, on la persona, no?, l'individu, intenta relacionar-se amb el paisatge a partir del llenguatge. No? I ell apareix, no?, com una mena de Friedrich, no? Ell apareix, no?, un personatge que es troba en aquests grans paisatges, no?, en aquest cas unes muntanyes, un desert i unes muntanyes americanes. I després va entrar en la música, no? Deixa de banda la paraula, deixa de banda el verb, en aquest cas, no? I busca una relació més abstracta, una relació més, gairebé més espiritual, no?, de connexió entre la música i el paisatge, amb teclats, en aquest cas amb una guitarra acústica, una guitarra elèctrica, no?, diferents sons van apareixent i la pròpia transició del vídeo va fent que aquesta comunió entre el que està succeint i el paisatge, no?, es vagi potenciant. Això connecta amb seis canciones populares montañesas d'Inés García, que és aquest projecte, aquesta gran instal·lació que de fet reprodueix un quiosc o una glorieta, no sé com li diríem, on es col·locaven les orquestres, que també és un procés de democratització de la música, no? de tocar a l'aire lliure, no? de fer aproximació més, doncs això, no? No és un teatre o una òpera, no?, sinó que és a l'espai públic. I el que fa és parlar d'Arturo Duo Vidal, d'un compositor càntabro, que en un moment determinat va tenir, principis del segle XX, va tenir com el desig de fusionar, igual que altres compositors, o d'altres moments en la música, però de fusionar aquesta música culta, no?, l'òpera, i la tradició popular, el folklore i la cançó de muntanya, no?, d'aquella regió. I ella el que fa, com podeu veure, són unes grans teles, el que fa és ampliar les partitures d'Arturo Duo Vidal i destacar sobretot les lligadures, no?, les lligadures com aquestes connexions entre llenguatges que ell anava fent, i el que fa després la Inés és treure la partitura i deixar només una mena de dibuix abstracte, que són les lligadures, que serien com les connexions o aquests desitjos de modificar dos tipus de música en favor de generar una nova manifestació, no?, culta i popular a la vegada. També hi ha una altra peça més, que és una peça escultòrica de Laia Struch, que es diu Sirena, i que és una peça que s'activarà, que s'activa de manera performativa amb una performance que fa la Laia Struch, no? I és una peça en col·laboració amb Irene Solà, que és artista i escriptora, i ara el que està a l'exposició és l'element escultòric, no? És una mena de receptacle on es posa aigua, on la Laia Struch es posa dins, nedant, i fa referència al cant de les sirenes, no? Hi ha tota una investigació sobre la veu de la sirena, sobre la seva musicalitat. Aquí hi ha aquest treball de col·laboració entre la Irene i la Laia, i bueno, va amb uns micros subaquàtics, no? Hi ha també tot un joc de cant sota l'aigua. Per tant, el verb harmònic és això, és aquesta mena de tribut de les arts visuals, no? sense abandonar el llenguatge de les arts visuals, però aquest tribut cap a la música, amb tota una sèrie de peces que funcionen com cançons, no? Ja siguin els vídeos, ja siguin les peces pictòriques del Jack Davidson, no? Un cop entres, diguéssim que aquesta idea d'estar escoltant una sèrie d'històries musicades, no?, que se t'expliquen, és el que dona, diguéssim, entitat i potència, penso, no?, a aquesta exposició. I aquesta és la idea del verb harmònic, no?, realment traslladar l'imaginari de la cançó a l'hàbitat de les arts visuals i en concret a la sala d'exposicions.